i que te entre sang a la punxa i després li dones a l'altre. I la meva iaia necessitava sang i ma mare li va donar. La sang va per tot el cos. Es toca com un tomat. Que de beure tanta aigua, l'aigua se fa blava i l'altre, com està sense aigua, està normal sempre i l'altre en aigua. Pues perquè anirà per un tubet que per aquest tubet se farà de color blanc. Feliç? Què dius? A veure, per a on té Juli la sang? Sí. Sí? Com? Tallant un paper al cementeri. Al cementeri. Per què? Perquè pots morir si se t'acaba el sang. Ah, A les doctors als doctors. A ells li dones la sang. agafes la sang i te la minxes. Poden poner el sang a un bote y luego pueden que lo corten la pancha y lo ponen a la pancha. Sí, perquè se m'ho va mireita. Anant a l'ambulatori, el metge mos fica una ulleta, la posa en la bolsa i la donem. Com el cos està en listo, fabrica més sang. Igual que la vacuna que vaig allà. Tinc que el cos tinga força per a moure's i per a que tots els òrgans funcionin. És com una sèquia. En la sèquia n'hi ha aigua i arriba als camps per a que se puga fer l'arròs